Hola, bon dia. Soc la Maria Pilar i us vull donar les gràcies perquè hagueu decidit compartir el vostre temps amb mi. Benvingudes. Estic molt contenta que feu servir el vostre temps per acompanyar-me en les manualitats que farem. La meva voluntat és de fer coses entretingudes, amb material que normalment aniria a les escombraries i que li podem donar una nova vida, intentant fer cosetes boniques i aprofitables. Jo sóc totalment autodidacta, no tinc cap curs de cap mena, no sóc cap mena de professional, però m'encanta treballar amb les mans i m'encanta fer cosetes i m'encanta conèixer coses noves i puc donar molt les gràcies a totes les noies, senyores, nenes i dones que comparteixen la seva manera de fer a través del YouTube. Amb elles he après moltíssim, tot el que faig ho he après d'elles i per això m'he animat a compartir-vos el que jo he après a fer. Tot seran coses low cost, com es diu, baratetes, aprofitant, com us dic, el que aniria a les escombraries, pots de vidre, bastonets que trobem per terra, pots de iogurt, espelmes, tudons de paper, tot. I afegint-li imaginació i moltes ganes. Espero que seguiu decidint compartir el vostre temps amb mi, espero que m'ajudeu a créixer, a seguir tenint ganes de compartir-vos, a seguir tenint ganes de fer coses i que juntes en puguem fer moltes més. Estic molt contenta d'aquesta aventura que estic començant i espero que ens fem grans, que si us caic una miqueta bé, per poquet que sigui, us subscriviu al canal, ho compartiu amb les persones que conegueu i estimeu i em regaleu aquella coseta que hi diu allà baix, que hi ha un dit així que tira amunt, que hi diu m'agrada, doncs allò m'ho poseu i m'ajudareu a seguir fent cosetes. Així que no em vull entretenir més i endavant, ens posarem al davantal de l'alegria i de les ganes de fer i començarem la feina. Vinga, som-hi! Hola, molt benvinguts. Per tots aquells que no em conegueu, soc la Maria Pilar, de Mapi Deco Crafts, i avui em teniu aquí per intentar reproduir una altra vegada aquest niuet que ja he fet d'ous per la Pasqua. Aquest cop aprofitarem branquetes que he recollit anant d'excursió pel terme. Es tracta d'anar-les ajuntant, buscant la mida per fer la base del niu i després les enganxarem amb la pistola de cola calenta, però de moment busquem les branquetes. Si podem, millor que anem agafant les més gruixudes per fer la base, també les més curtes, però vaja, que són molt fàcils, com que són branquetes seques, són molt fàcils d'anar-les trencant. Doncs bé, potser que comencem a enganxar. Compte amb la pistola. Ho fem aquí damunt i ja queda més pla, perquè fent-ho a l'aire mirem en quins punts coincideixen les dues branques i només cal que posem la cola allà. Bad habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it, and I don't think you'd want to. I distance myself so it doesn't hurt.
think I'm worth the wait. No, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. You don't want these problems, I'm overcomplicated. It's hard for me to trust again after what I went through. You say you want me, but I don't wanna believe you. So I don't reply when you message me. I'm trying. Un cop tenim la base acabada, passarem amb aquestes més finetes, fer les parets. Primer també fem una mica de muntatge de lo que fora el primer pis, a veure com ens agrada. Potser el podem fer així i anar pujant. Engeguem el primer. Posem una mica més així. El tercer. I ja no sé quins són, me sembla que ho he barrejat tot. I ara anem pujant. I've got bad habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. And I don't think you'd want to. I distance myself so it doesn't hurt, but I'm still in pain either way. Don't know why you give me the time of day, 'cause I don't think I'm worth the wait. No, I don't think you should get to know me because you're feeling lonely. You don't want these problems, I'm overcomplicated. It's hard for me to trust again after what I went through. You say you want me, but I don't wanna believe you. Potser ja ho tindríem, perquè si no quedaran molt enfonsats. Si fem un altre pis, doncs ja està. Ara anem a buscar els ouets i els hi posarem. Doncs un cop acabats els nius, passem a omplir-los. Aquest ha quedat molt gran i molt fondo, per tant, a la base li posarem unes quants branquillonets d'aquests primets per fer-la pujar. I've got bad habits I'm trying to fix. You haven't even seen the half of it. And I don't think you'd want to. Pujat. L'alçada anem a repartir-los. Aquest potser també hi podem posar alguna d'aquestes otescapis.
un pèl fondo. I així, una mica. Barrejant els colors i ja ho tindríem. Ens veiem a la següent manualitat. Un petó molt fort, cuideu-vos!